Família de la Fundació Permanel. Us expliquem la nostra organització de casal. Tenim 25 nuclis de convivència repartits en el barri de Verdum i Roquetes. Cada nucli de convivència hi ha dues persones adultes i això ens permet dedicar, donar resposta al grup i controlar tot el tema de distància, higiene, desinfectar el material que utilitzem i això ho valorem molt positivament i ens està funcionant molt bé. El que més ens està costant és que els nens i les nenes no puguin jugar amb altres d'un altre grup, no? No poder conviure a l'hora del pati o en el temps lliure quan el tenim. I separar-nos està costant, però bueno. Un altre tema que ens va costar és trobar els espais que necessitàvem per tot el tema de distància i per tot el tema de metres quadrats, i fins a l'última setmana no vam poder acabar de tancar el tema, però ho vam resoldre i ja estem funcionant al 100%. I una de les coses que també valorem molt positivament és que els equipaments del territori estiguin oberts i ofereixin activitats perquè, bueno, els nens i les nenes ho puguin gaudir.